vesprada, buenas tardes, benvinguts a Movim, tot i que jo no soc qui hauria de donar-vos la benvinguda a casa, perquè la casa és de Rafa Company, però vull agrair-li que m'hagi convidat a moderar esta taula o este diàleg al voltant d'un tema tan interessant com la ciutat de València, que conjuga tres coses molt interessants. Vicente Gómez García, el pintor, la ciutat de València i don Manuel Sánchez Guarner. Són tres coses tan importants, tres coses tan notables en la història i la geografia urbana de la ciutat de València que mereix la presència de tots vosaltres així i vull agrair també la presència de tots vostès esta vesprada així al Movim. El tema sobre les imatges de la ciutat és molt interessant. La història, la geografia urbana, la història de l'art, l'arqueologia, tot el que representa la vida d'una ciutat al llarg de la seva història conforma una narració, conforma una evolució, conforma una identitat. Aquesta identitat també no només va formulada a través de les paraules, sinó també va formulada a través de les imatges. I les imatges són molt importants, com després veurem. I veurem també que quan analitzem el llibre de Manuel Sánchez Guarner, La ciutat de València, síntesi d'història i geografia urbana, de l'any 1972, que precisament el tenim ací, acompanyant-nos en la seva figura present, veurem un aspecte que després, en tot cas, per al debat el podrem fer servir, que és la minuciosa feina que don Manuel va fer per il·lustrar el seu llibre. El seu llibre ha passat a la història perquè va despertar consciències, va despertar, en altre sentit, també va despertar uns sentiments d'aportar també a la ciutat de València allò que don Manuel havia creat amb el seu llibre, però va despertar consciències, va despertar la visió de molta gent jove que en llegir el seu llibre es va donar de la importància de mantenir aquesta ciutat, del patrimoni de la ciutat, en un moment en què estava amenaçada per aquella ciutat monstre que justament l'arquitecte Salvador Pascual Jimeno, en la introducció del llibre del Cercle de Belles Arts, va dir: València està a punt de convertir-se en una ciutat monstru, en una ciutat monstru que se devorava a si mateixa. Eixa idea de la ciutat que se devora a si mateixa, que acaba devorant-se per aquesta espècie de macrocefàlia, de desaforat creixement, aquesta reacció la va protagonitzar Manuel Sánchez Guarner amb el seu llibre, un llibre que va marcar la història de la ciutat de València i que va permetre a molts, com a mi mateix, per exemple, a Rafa també, perquè hem parlat moltes vegades d'aquest llibre, ens va permetre entendre millor la nostra història. Per a parlar d'aixes coses, per a parlar de la influència de Sánchez Guarner, per a parlar també de com Vicent Gómez García això ho va viure, per a parlar del llibre que s'acaba d'editar ara mateix, aprofitant esta celebració, i per parlar amb totes les persones que estem així, també per parlar amb vostès, que poden intervindre al final. El Movim ha organitzat aquesta taula en la que vos presente a les persones que ens van acompanyar. Hem decidit entre tots que dedicarem una primera ronda d'uns 10-12 minuts a fer una primera presentació, després se podrem interpel·lar si n'hi ha alguna cosa que entre les persones que estan així dalt vulguin aportar, i després també tindran vostès les paraules per a preguntar aquelles coses que pensen que poden ser rellevants a l'hora de conèixer més qüestions sobre aquest triangle que se va formar entre la ciutat de València, Manuel Sánchez Guarner i Vicent Gómez García. Així que, sense més preàmbuls, li donem la paraula primer de tot a
a Josep Marí Gómez Lozano, que és el seu fill de Vicent Gómez García, que ens farà una primera intervenció. Totes les persones que estan així han portat unes presentacions de tal manera que podrem gaudir també de les imatges que se puguen mostrar. Moltes gràcies. Cap a dalt. Bueno, señor director, amics de la taula, senyors i senyors, amics i amigues, estimada família, moltes gràcies per haver vingut. Per a mi una satisfacció i una responsabilitat estar aquí presentant aquesta comunicació a la taula redonda que hem denominat l'obsessió per València del pintor Vicent Gómez García. No soc ni historiador ni arqueòleg, sinó pintor, per això faré una exposició eminentment visual. I m'ha paregut interessant tractar com Vicent Gómez amb el temps ha anat construint i reconstruint la seva ciutat natal, València, i com aquesta evolució es pot veure a través de les seues exposicions. I això queda reflectit en les publicacions que s'han fet sobre la seva obra i figura, i molt especialment en el segon llibre titulat Vicent Gómez García i el disseny de ser del seu traspàs, que vos presentaré a continuació en rigorosa primícia i novetat. Vale, anem a veure. Una cosa de la que podem estar segurs avui és la predilecció del nostre artista des dels inicis de la seva trajectòria artística pel gènere del paisatge. Estos primers paisatges demostren clarament, ara és l'exposició que va fer la Galeria Xiner de València en novembre de 1972. Estos paisatges no tenen res a veure de València, són de la comarca de l'Alt València, de la qual ell tenia molta afecció perquè son pare era de Torrent de Salou, perdó. No sé què costa. Bé, estos paisatges, com dic, demostren que Vicent Gómez pintava cada quadre com una obra independent i autònoma de les altres. Així va prosseguir durant 2 dècades fins que, ahí tenim una data, cap a 1975 aparegué el llibre de Manuel Sánchez Guarner, que ja he comentat, La ciutat de València, síntesi d'història de geografia urbana. La consulta del qual, amb el seu fill Joan Josep Marí, capgirà completament els seus plantejaments i llavors de fer una obra constituïda a base d'individualitats, quadres independents els uns dels altres, passa a fer també obres en sèrie, que d'alguna manera se succeïen les unes amb les altres, amb una certa dependència i estaven relacionats entre si. La divisió del llibre de Sánchez Guarner per capítols cronològics, període primer, València de l'Antiguitat, 2, època musulmana, 3, període romànic constituent, 4, període gòtic de centralitzat, etc., va motivar-lo a reproduir els seus mapes amb les etapes evolutives més significatives. Així tenim la València romana en la part de l'esquerra i a la dreta la València àrab, al València. D'estos dos es va fer que reprodueixen els dos elements i que estan carregats, com després veurem, del plànol de Sánchez Guarner ampliat en una fotocòpia. Ben romana, islàmica, cristiana, que vendria ara, és la València de 1391, a l'esquerra estaria la joieria, a la dreta la moneria, el plànol de l'esquerra també és igual, però a més de la moneria té al costat inferior dret la porra que fem els pecadrius. I d'estos dos planos es va fer en la part superior, podem veure, i en la part inferior estava l'explicació de lo que és els distints elements. Després, així podem veure com estaven superposats en el càlcul que va fer el paper vegetal i finalment la València barroca conventual, el plànol d'Osca i com es va fer. Bé, també va fer la seva planimetria i toponímia, però a més va voler fer una representació i investigació plàstica de la ciutat portant a terme una visió completa de València des del Micalet. És així com va crear les distintes visions panoràmiques de València nord i sud, amb distints tractaments, estils i formats que serien els peixers de València i les sèries de dibuixos de distintes etapes de València. El seu nom, el Micalet, tot això tret, evidentment, del llibre de Sánchez Guarner. La seva predilecció per la geometria, que l'acompanyarà des d'aquesta època fins i tot alguns anys abans del seu rigor metodològic, junt a la seva melomania o passió per la música,
un art epistemològic i estructurat, no feu més que proseguir en aquesta direcció serial que ja no abandonarà fins que li arribi la mort en 2012. Les successives missions de València van anar geometritzant i omplint-se de textura matèrica que a poc anava construint la figura real. Així tenim l'exposició que va fer en 1981 en el Museu d'Història, perdó, en el Museu de Belles Arts de València, distintes imatges. I així podem veure això que vos comentava, com un quadre està relacionat amb l'altre, depèn un de l'altre, encara que evidentment tenen autonomia pròpia. Així l'anterior literal, perdó, per tirar enrere, però com es fa? Com es tira enrere? Vale, ja està. Vale, no l'ofendrem. Bueno, això és València Nord. Aquesta seria València Sud. I així tenim dos visions del simbòlic, una més figurativa i l'altra més de València. Però figueu-vos com estan dependents una de l'altra. O així, el plànol amb les distintes etapes de València i l'autonomia, València, el Valencí i València. On està el tren que d'esta manera la seriació va seguir en augment i fins i tot les obres de grans o molt grans dimensions com aquestes estan formades per repetició o reiteració de quadres de format més xicotet, com així n'hi ha una sèrie de quadres xicotets superposats amb els altres i creen una estructura major. Així la sèrie es transforma en un principi organitzador del material, tal vegada com un record de la música serialista i un principi bàsic en la seva producció artística, més creativa i madura. Passem. I ara comencem a veure l'exposició del Museu d'Història de València del 2008, una sèrie d'imatges que ets els que estan en el Javier. En esta cara es lo més. Bueno, i així veiem tots els quadres que ara parlarem. I així veiem l'abstracció geomètrica, sèrie 1, després la sèrie 2 i 3, tota aquesta experiència plàstica, geomètrica i serial va ser aprofitada per realitzar les dues obres més llargues que va crear Vicent Comes, que és aquesta que medi 6 metres per 1 metre, la València del tercer mil·lenni, conformat per 4 quadres, i la València del tercer mil·lenni, versió matèrico-geomètrica, és el que està baix, de 6 metres per 81 centímetres, composta per 7 llenços. Vicent Comes Garcia va fer també esta, que és l'última part València amb el nom únicament. Ja ha desaparegut tota figuració. Així apareixia en el 2002 el primer llibre que es va fer en l'editat per Editorialia, i aquest mateix any es va fer l'exposició en la sala de les columnes de la Casa Cultura de Xàtiva. Així tenim els ponents i el doctor Antonio López Armán, que és a la dreta, que després us presentarem. L'exposició com a tal, la sala de les columnes són evidents. Després es va fer, aquesta mateixa exposició es va perllongar en el Museu de Belles Arts, la Casa d'Ensenyança, també de Xàtiva, ara el 1 de setembre del 2022, el mateix any. I ja passem al llibre que us volem presentar en 2024, a París, la segona publicació sobre l'artista Vicent Comes Garcia, editat per l'editorial Cullell. Vicent Comes Garcia es diu en el tercer aniversari del seu traspàs, és un llibre monogràfic que aprofundeix sobre l'obra i figura d'aquest artista valencià, presentant d'una manera rigorosa i original la seva variada, polièdrica i heterogènia obra, amb un llenguatge àgil i acurat. Els distints articles descriuen amb diverses il·lustracions la seva faceta com a paisatgista, un dels seus temes preferents, especialment la seva ciutat natal, València, la seva vessant com a pintor de natures mortes o bodegols i la seva interessant relació, molt interessant, amb la música tan estimada per l'autor i tan significativa i invisible en la seva producció. El primer text, titulat Vicent Comes Garcia, Pintor de silenci, està escrit per Vicent Artur Moreno Jiménez, que tenim així, i a modo d'una suggerent biografia és una molt bona síntesi de la seva trajectòria artística. Després ve l'article La soledat del pintor, Vicent Comes,
paisatgista, 1951-1970, escrit per Abel Ferrer, que tenim a la dreta. Important perquè presenta aquestes gèneres pictòrics que l'artista més va cultivar. Com Vicent Gómez fou sempre un gran melòman, en aquest sentit inclouen dos textos que tracten sobre aquesta disciplina artística en relació amb la pintura, buscant la seva unió interdisciplinària. A continuació de l'article d'Albert es troba un text redactat per Joan Gómez titulat després d'ací Interaccions entre música i pintura i la seva relació amb els artistes Vicent Gómez Garcia i Joaquim Michavila. Seguidament trobem Vicent Gómez cap a una pintura musical, un elaborat i rigorós article escrit per Paco Yáñez, que entre altres coses analitza l'obra que es va estrenar a Xàtiva, este crític musical, i escriptor gallec que ha vingut expressament avui des de Sant Jaume de Galícia, és a dir, Santiago de Compostela, per estar amb nosaltres en aquesta taula redonda. Moltes gràcies, Paco, per la teva presència. L'últim dels textos funciona com a pont entre la primera publicació monogràfica de l'artista i aquesta altra d'Ullelle, ja que ha estat escrit per Josep Lluís Caliano, editor del llibre editat per Editorial. I una de les majors singularitats d'aquesta publicació és, sens dubte, que en el seu catàleg final no trobarem directament les seues pintures o escultures, sinó que les veurem a través d'algunes de les seues exposicions individuals més significatives, que veiem així. Passa ràpidament perquè el temps se m'acaba. Això és la part del catàleg, la part gràfica del llibre. I arribem a l'última exposició, la que està així, dels 5 metres, en estil comparable mar, en el Museu de l'Il·lustració de la Modernitat Gubin, i que va començar en gener i es finirà en 2024. Finalment, en l'abstracció geomètrica sèrie 3, així veiem el moment, la inauguració, amb unes fotos curioses, sense comentaris. Bien, diría, en la abstracción geométrica 3, serie 3, perdón, en ella desaparegué completamente la figuración, com veu, ni tan sols el grup de València. Això és l'últim que va pintar ell, poc abans de morir. I, com els volums pictòrics anaven eixint-se del quadre, al remat va crear aquests artefactes tridimensionals que són les pictoescultures, on també homenatjar la seva ciutat natal, que també estimava, que és esta Perdó. Pictoescultura 3, homenatge a València, 2009-2011. I moltes gràcies. Faig una ràpida presentació per a que sapigueu situar-lo també. Albert Ferrer Orts és nascut a Meliana, professor llicenciat en Geografia i Història, especialitat d'Història de l'Art, Premi Extraordinari de Doctorat del 2005. A banda de la seva funció avui com a professor de la Universitat de València, va ser professor de secundària i va estar també impartint classes a Xile. Allà al costat. Allà al costat, efectivament. Són biografies interessants. Les seues línies d'investigació s'han centrat en l'art i l'arquitectura de l'Horta Nord, l'arquitectura i la decoració esgrafiada del segle XVII en el Regne de València, la història i l'art cartoixà de l'antiga província de Catalunya, particularment a l'àmbit valencià i la pintura del segle XVI. Albert, quan vulguis. Moltes gràcies, Josep Vicent. En primer lloc, agrair-vos a tots vostès la presència. Crec que l'ocasió ho mereix i com que han sigut tan poques les ocasions que hem tingut de veure reunida l'obra de Vicent Gómez Garcia, la veritat és que enhorabona a la família per l'esforç i particularment a Joan i Josep Ani Gómez per comptar amb mi tant en el llibre editorial de 2022 com en aquest darrer que avui presentem també al públic en general. Bé, la meva intervenció no va ser massa canònica, en tant en quant jo no vaig a parlar de la ciutat de València, però no s'entén la ciutat de València com la concebí Vicent Gómez sense tirar una mica enrere i veure els precedents entre l'any 51 i l'any 79 en el que se'ns mostra com un consumat paisatgista i on se pot anar elucubrant
d'alguna manera, quin va ser el seu salt a partir del 79-80, ja en aquesta visió de València inspirada també en el llibre de Sánchez Warner i que, bueno, tots vostès hauran pogut comprovar tant en els llibres com en la pròpia exposició. Bé, simplement perquè m'imagino que tots vostès no tindran una mínima informació biogràfica i, evidentment, el seu fill se l'ha votat, però bueno, jo tampoc vaig a ser molt extens. El cas de Vicent Gómez fou el d'un artista que es consagrà sincerament al món de la pintura, una activitat militant sense la qual no s'entén ni la seva personalitat ni tampoc la seva prolongació entre familiars, amics i coneguts. Molt important això, perquè si no, no estaríem així. No estaríem parlant a hores d'ara, com deia, d'ell com a individu ni de la seva vasta creació, com tampoc del seu context social, sense considerar la perspectiva de la seva producció gairebé en solitud al llarg de 60 anys. Més de mig segle d'allò més fructífer que ens convida a bussejar en les seues inquietuds i cabòries, diguem-ne, des de formals a metafísiques, des del prisma de l'art de la pintura en temps complexos, com els pretèrits que va transitar. Nascut en plena dictadura de Primo de Rivera, testimoni voluntari d'una guerra intestina i adolescent durant la dura postguerra, Vicent Gómez, com altres tants infants i joves de la seva generació, quedà profundament marcat per aquell període tan llarg de penúries i de misèria generalitzada abans de dedicar-se a l'art. Un aspecte clau de la cultura en què el formalisme i la figuració acadèmiques pròpies del moment s'imposaven des del punt de vista tècnic i compositiu a qualsevol altra innovació inherent a l'avantguarda cosmopolita i els seus diversos ramals. Un paisatge creatiu ancorat en el passat i privat conscientment per les circumstàncies polítiques de tot missatge innovador des de la forma a l'esperit. Gómez, com tants altres artistes formats en la dècada de 1950, prou feia en subsistir al temps que li tocà en sort viure i fer-ho des de l'optimisme innat de la seva edat i context. Així és com es poden entendre els seus inicis i la seva evolució constant, fonamentades al seu torn en dos aspectes consubstancials: viure de la seva professió i transgredir-la progressivament en la seva producció més madura i personal, que és el remat del que va sobretot aquesta taula rodona. La primera el du a satisfer els gustos d'una determinada clientela. La segona, a superar els clixés del mercat com una mena de repte permanent que el durà a l'experimentació, gairebé en solitari silenci. En una mostra la correcció tècnica i compositiva, en l'altra l'innovador mai satisfet que en la quietud del seu estudi marcarà indefectiblement les últimes 3 dècades. Com molts pintors de la seva generació i d'altres anteriors, el paisatge natural i antropitzat sempre ha estat un reclam que ha cridat l'atenció. Escenes on plasmar les inquietuds artístiques al llarg de les seves respectives trajectòries. En realitat, una magnífica oportunitat per a deixar constància d'instantànies a l'aire lliure des d'on modular un determinat estil i veure'l evolucionar al compàs en què el pintor madura i explota les seues peculiaritats fins a les darreres conseqüències, com és el cas del nostre protagonista, i arribar a l'abstracció geomètrica, un camp en què Gómez perseverarà les darreres dècades fins a aconseguir el seu propòsit, i amb ell unes panoràmiques de la ciutat de València perfectament reconeixibles i diferenciades de les dels seus col·legues contemporanis. Tanmateix, el nostre objectiu, com he dit abans, és únicament l'estudi de la seva obra paisatgística
sobretot des dels inicis professionals fins a les darreries de la dècada dels 70, justament el moment en què el pintor comença a experimentar en les seues vistes de València, assolint un estil fàcilment recognoscible. De l'obra coneguda del pintor podem deduir que s'evidencia una evolució que pot resumir-se en 3 etapes. Grosso modo, 1951-1969, 1970-1973 i 1973-1979. Encara que aquestes no són compartiments estancs en la seva faceta de consumant paisatgista, per quan la línia divisòria entre les seues obres és molt feble i podria donar peu a una altra divisió o subdivisions. Així tot es pot intuir que la central representa un lapse en què Gómez aborda el paisatge natural amb una marcada personalitat, evolucionada, si se vol, de les seues primeres pintures, anticipant la darrera etapa en què comença a experimentar amb l'abstracció i la geometria. Al capdavall, una mena de pacient recerca a través de la composició, la paleta de colors i la textura que després de 3 llargues dècades de conformació ens descobrirà un autor experimentat que mitjançant els seus quadres centrarà el seu interès en la representació de la seva ciutat natal des de múltiples perspectives i solucions plàstiques inèdites. Tornant, però, a la seva fase de formació, coincident en un principi amb el final dels seus estudis de Belles Arts i la seva integració en el grup El Cert, el Corpus en la plaça de la Verge, 1951, que és l'obra que tenen davant de vostès, és una obra de joventut i certa voluntat il·luminista a través d'un puntillisme aconseguit pel contrast entre la textura del llenç i una pincelada eixuta, que concentra la massa cromàtica en la part inferior mentre que es difumina a mesura que s'eleva. Quelcom que també s'entreveu en Paisatge de l'Albufera, de 1957, ben experimentant en tonalitats entre fredes i càlides, aconseguint un ambient bromós i horitzons premeditadament desenvolupats que arriben a fusionar-se en sengles casos. Tanmateix, no seran les marines els escenaris on es veu eixe progressiu avanç, degut a la seva escassesa, sinó en els muntanyencs i agrestes, en ocasions amb poblacions, el que li permet indagar amb els diversos plànols dels habitatges, com esdevé en les dues versions de les cases penjants de Conca, en la primera de 1962 i en la segona des del mateix punt de vista de 1966. El primer, amb sòbries i molt marcades tonalitats en base als blancs, verds i blaus, aconseguides per mitjà de pincelades desllavessades, mentre que el segon s'aproxima sobremanera als efectes de l'obra que hem vist en primer lloc, el Corpus en la plaça de la Verge de 1951, encara que la lluminositat apareix un tant matisada. Experiències estètiques que seguiran d'alguna manera en altres obres semblants, moment que considerem clau en què el nostre parer, Vicent Gómez, fa un gir substancial en el tractament dels escenaris naturals a l'aire lliure fins a consolidar-se com un excel·lent captador de la seva essència i atmosfera amb llargues pinzellades denses de ric cromatisme, com es pot comprovar entre un bon nombre de pintures, com per exemple Muntanyes de la Serra d'Altura de 1972. Obres totes elles a l'oli sobre llenç de notable monumentalitat, malgrat les seues mesures més bé modestes, formats que el pintor utilitza amb recurrència. La darrera etapa surt com a lògica conseqüència de les anteriors i representa el punt de partida per engegar la seva maduresa en aquest gènere tan familiar a Gómez. Així ho palesen el paisatge matèric
de 1973, el paisatge matèric de l'Horta, també d'eixa mateixa època, o penya-segat amb muntanya al fons, en aquest cas és la imatge anterior, m'he perdut, on l'autor se'ns mostra decididament abstracte en fusionar l'escenari natural i el construït amb un ampli celatge de fons, així com altres panoràmiques on experimenta amb la geometria de les cases, dels planos i colors, encara que també segueix conreant les natures i minimitzant l'interès pel detall a la recerca dels efectes de la pinzellada llarga i pastosa en variades tonalitats. Per a cloure, podríem dir que la importància d'aquest gènere en l'obra del pintor de Patraix, amb tres de les pintures que clouen aquesta llarga evolució que qualificaríem d'aprenentatge i consolidació. Cases del Cabanyal amb mur cromàtic de 1979, la fàbrica Cros i d'altres més, però sempre d'investigació constant fins a arribar al període més personal de Vicent Gómez, en què, sobre la base de la constant evolució entre geometria i abstracció, engaltarà les captivadores visions del Camp Casalt en diversos formats, sobretot les grans panoràmiques preses de distints punts de vista i variat cromatisme sempre en transformació. Al capdavall, la seva aportació cabdal a l'art valencià contemporani, com recull una bona part de la monografia que recentment se li ha dedicat i les exposicions retrospectives que es realitzen en vida del pintor i les que se li han dedicat recent. Moltes gràcies. Muchas gracias. No sé si se me escucha sin falta de micrófono, yo creo que sí, ¿no? Vale, pues buena vesprada a todos. No hablo valenciano, es una pena, pero bueno, he podido seguir bastante bien el discurso. Muchas gracias al museo, muchas gracias a la familia de Vicente Gómez, de la cual me considero ya aparte, y gracias a todo el público. Precisamente Joan Gómez, Alemany, nieto de Vicente Gómez, me propuso, a raíz de la aparición del que es el gran trabajo, la gran monografía hasta el día de hoy, ¿no? Valencia y la abstracción, construcciones con geometría y color, a raíz de una crítica que yo publiqué en la revista Artes y Cosas sobre esta monografía, me propuso el realizar una publicación, un escrito, un ensayo sobre la relación entre Vicente Gómez y la música. La aproximación a Vicente Gómez necesariamente ha de ser interdisciplinaria por el hecho de que es un pintor en el que convergen todo tipo de lenguajes. La pintura dialoga con el cine, dialoga con la fotografía de forma especialmente fuerte. Hay enfoques desde el punto de vista de la psicología, desde el punto de vista de la urbanística. Es decir, es una figura total y que, como hemos visto, y se ve de hecho en la portada del libro, prácticamente en su obra, en su producción, agota prácticamente el recorrido de la historia de la pintura del siglo XX, desde la figuración hasta la abstracción y al paso a la tridimensionalidad que suponen las pictoesculturas, que son ya un lenguaje absolutamente personal y radical, el que acomete en sus últimos años de vida. Entonces, bueno, hablando con Joan, nos planteamos la posibilidad, Joan también lo tenía muy claro, había publicado ya artículos previamente sobre la relación de la música con la pintura de Vicente Gómez, y bueno, nos decidimos a presentar un ensayo que forma parte de este libro que conmemora los 10 años del fallecimiento de Vicente Gómez, y lo que inicialmente parecía una aproximación tímida acabó siendo un trabajo de 16 páginas en que se profundiza en una serie de aspectos sobre los que daremos un par de pinceladas, porque obviamente las 16 páginas sobrepasan el tiempo que tenemos marcado. No es, obviamente, Vicente Gómez el primer pintor que se pueda analizar en clave musical en los albores del siglo XX y en la mitad del siglo XX. En la pintura en la que realmente se enraiza Vicente Gómez, sobre todo en la etapa de las grandes vistas panorámicas y de las abstracciones geométricas, tenemos antecedentes como Vasily Kandinsky, que tanto escribió sobre las relaciones entre música y pintura con sus cartas con Arnold Schoenberg,
o Paul Klee, que es otro de los pintores que tenía extraordinariamente clara esa relación, o autores como Lionel Feininger o el checo František Kupka. De hecho, las imágenes tanto de Feininger como de Kupka yo creo que nos remiten claramente a la pintura de Vicente Gómez, respiran un pálpito estético muy similar. Todos ellos son pintores que tenían claro que la música informaba a su producción pictórica. Sin embargo, como acaba de decir ahora Josep Marí, la música es invisible en la pintura de Vicente Gómez, en el sentido de que de sus 449 obras, ¿no?, que creo que conforman su catálogo, a la hora de escribir ese ensayo yo les pedí el favor tanto a Josep Marí como a Joan Gómez Alemany que repasasen en la medida de lo posible el catálogo de Vicente Gómez, y se llegó a la conclusión de que no hay ni un solo cuadro entre los más de 400 donde aparezca la pintura como tema. No hay partituras, no hay conciertos, no hay instrumentos, no hay ninguna representación de tipo musical. Lo cual no quiere decir que la música no acompañara a Vicente Gómez constantemente. En su estudio, tanto su hijo como su nieto dan fe de que son muchos los compositores, no hace falta que los enumeremos porque todo lo que se puede imaginar de la gran tradición. Desde Mozart, Beethoven, Falla y hasta los compositores de su tiempo. Vicente Gómez, así como estaba muy atento a la pintura de su tiempo, estaba muy atento a las artes de su tiempo, incluida la música. Y en el sentido de lo musical, tenemos por ejemplo que Cristóbal Halffter era uno de los compositores de la segunda mitad del siglo XX, principios del siglo XXI, a los que Vicente Gómez escuchaba. Y Halffter es uno de los compositores que presta atención a la pintura. Aquí tenemos una serie de obras de Halffter que están relacionadas con la pintura y con los hechos geométricos que conforman después su música. Antoni Tàpies, que tiene una biografía prácticamente coetánea a la de Vicente Gómez, de hecho muere en el mismo año, es un creador que también inspiró a Cristóbal Halffter, como probablemente lo hubiera hecho Vicente Gómez, especialmente en la última etapa de haberlo conocido, no tengo ninguna duda. Así pues, partimos del hecho de que la música no está explícitamente presente en la obra de Vicente Gómez, pero sí informa la forma de pintar de Vicente Gómez. ¿Y en qué la informa? En el ensayo sobre la relación con la música hemos seleccionado tres elementos fundamentales. El primero sería la formalización cromática de armonías y texturas, en el cual, bueno, realmente la progresión sería desde esta primera imagen. Aquí realizamos una serie de símiles entre lo que sería pues un glissando musical o un esfumado armónico que Vicente Gómez realiza a través de la relación de la gradación, como en el glissando la música, que recorre una serie de tonos sin saltar entre ellos, sino que es como un continuo. Esto lo realiza especialmente Vicente Gómez en las partes superiores, como antes se señaló, de sus lienzos, que son de suelta a la mano de forma más libre. En la parte inferior está bastante apegado normalmente a la imagen más realista, más fotográfica, pero a medida que avanza su creación, vemos que se desliga de lo que es el figurativismo, el costumbrismo, esa forma de pintar que era más propia del Grupo de los Siete y que representaba pues la España más fosilizada, la España de lo que Josep Marí dice, la miseria cultural, en cierto modo, de la España del franquismo, que estaba pues un poco a ciertos años de lo que era la pintura del momento en Europa, excepto pues, los ejemplos que todos conocemos, la Walset en Cataluña, el Grupo del Paso, el entorno de Cuenca, etc. La búsqueda de Vicente Gómez es progresivamente hacia el movimiento, es progresivamente hacia la aparición del ritmo en sus cuadros, que es un elemento plenamente musical, y en esta etapa, como decimos, se realiza fundamentalmente a través de esos esfumados, de ese movimiento que sería como glissandos musicales, pero donde aparece de forma más radical la relación de la música con la pintura, aunque hay una fase intermedia, que es la de las cuadrículas cromáticas. Las visiones del Puerto de Valencia, por ejemplo, sería un buen ejemplo, en el que él trabaja de forma análoga a lo que pueden realizar en la música compositores que van desde Anton Webern a Brian Fernejo o Mauricio Sotelo, es decir, con bloques cromáticos que son intercambiables, pero que en sí son unidades de cromáticas, de color, y en la música de sonido. Pero como les decía antes, la etapa donde las relaciones entre música y pintura son más claras es en la etapa de las grandes abstracciones geométricas.
Y hemos seleccionado para esta charla dos aspectos. Es decir, por un lado, en esas grandes armonías de las esferas, que podríamos decir, remitiéndonos a Pitágoras, hay elementos que adquieren una preponderancia dentro de lo que es cada una de los paneles de la serie, que trabajan pues desde elementos como la fuga, elementos como el ritmo. Aquí lo tenemos muy claro en este panel 14 de la serie 3, y con el que podemos establecer paralelismos con lo que compositores como Iannis Xenakis realizaban a mediados del siglo XX en obras como Metástasis, en las que utiliza los paraboloides hiperbólicos y formas geométricas que se multiplican en sí mismas. Es decir, estamos hablando de lo que Iannis Xenakis, Francisco Guerrero o Alberto Posadas en el ámbito español realizan con los fractales. La pintura de Vicente Gómez está plagada de esos fractales que conducen el movimiento dentro del cuadro, y lo conducen de una forma netamente musical, a través de estos patrones que recorren y que nos recuerdan en algunos momentos a Morton Feldman, un compositor que utiliza mucho el patrón. Y también a través de Feldman llegamos a otro pintor que creo que influye en cierto modo a Vicente Gómez, que es Mark Rothko. No es absolutamente evidente, pero en el pálpito de las nebulosas que existen en los trasfondos, por ejemplo de las series geométricas, hay algo de rothkiano por el plasma, por cómo se mueve esa superficie que sustenta a los elementos en movimiento en primer plano, que son los más puramente musicales. Esto nos lleva a otra posibilidad de relación entre música, movimiento, ritmo, fuga, composición, que sería la polifonía. Y aquí tenemos un fragmento de la Pasión de San Mateo de Johann Sebastian Bach. Otro panel de la serie de la extracción geométrica 3, la que trabajaba Vicente Gómez en sus últimos años de vida, nos habla de esa polifonía, de esa forma de comprender el tiempo como pálpitos que brotan en un mismo espacio, lo que podría ser, pues, por ejemplo, el juego de los varios coros que utilizaba la polifonía coral, que utilizaba Bach en sus obras, como la Pasión de San Mateo, la Pasión de San Juan, etc. Es decir, dos formas de musicalización a través de los contrapuntos, a través de los patrones, etcétera, que si vemos el panel completo, como estaba al principio, nos hablaría, pues, como decíamos, de una armonía de las esferas, de una pintura que es puro movimiento y que comparte con la música esa vivacidad. Joan Gómez Alemany, nieto de Vicente Gómez, se plantea en la única obra que yo conozco dedicada e inspirada en la pintura, la única obra musical inspirada en la pintura de Vicente Gómez, se plantea cómo sonarían esos grandes polípticos, esas grandes series abstractas. ¿Cómo sonaría eso? ¿Cómo sonaría esa música de las esferas que pinta Vicente Gómez si tuviese sonido? Él plantea una partitura. Aquí tenemos una partitura con una serie de instrucciones, no es una partitura al uso, no es una partitura con notas, es una partitura con instrucciones para ser llevada a cabo y que podemos caracterizar con estos aspectos. En primer lugar, hablamos de una comprovisación. Es un punto intermedio entre una composición al uso, que plantea elementos tradicionales de la música, digamos, clásica. Por ejemplo, Joan utiliza una forma, digamos, sublimada, superada de lo que es la forma sonata. En Vicente Gómez hay muchos elementos que nos remiten al clasicismo, formas, estructuras clásicas absolutamente reconocibles, geométricas. Joan también utiliza esas formas clásicas que vienen informadas de la historia de la gran tradición de la música, pero lo único es la improvisación. Elementos que se desarrollan en el momento de ser tocada la obra, y es un campo en el que Joan Gómez está trabajando actualmente mucho, la improvisación. Todo ese conjunto es una comprovisación, desde luego informada por muchos de los compositores que lo han nutrido. Hablamos de Karl-Heinz Stockhausen, de Luigi Nono, de Frank Bedrosian, que es uno de sus maestros en la Universidad de Graz, pero también de Helmut Lagemann, etc. La obra, Vicente Gómez García, 2012-2022, que así se titula, utiliza una técnica muy interesante que utilizaba el propio Vicente Gómez, que era el apropiacionismo, es decir, utilizar elementos propios, previos de la obra del artista, y darle una nueva forma dentro de esta nueva pieza. Lo hacía Vicente Gómez con sus procesos de depuración abstracta, lo hace Joan Gómez utilizando partituras precedentes insertadas en esta obra y dadas varias vueltas de tuerca para crear una nueva creación que está escrita, como ya vemos, para piano, Joan es pianista, para electrónica y para vídeo.
Es una obra que tiene elementos visuales tomados de la pintura de Vicente Gómez y es el ejemplo más claro en el que todo se retroalimenta y se confunde, creando patrones, simetrías, series que provienen directamente, habría que decir, no solo vía artística, sino vía genética, teniendo en cuenta que Joan es el nieto del autor, por lo cual genética y arte se confunden y crean una obra que es, como digo aquí, unión de matemáticas, geometría, astronomía, esa música de las esferas que Joan convierte en música y que a mí me ha servido para, a través de Joan Gómez, a través de Josep Marí, conocer la obra de un pintor que realmente es conmovedor, la dedicación que ha tenido, la creencia, la superación de etapa tras etapa, y yo creo que como Luigi Nono, que este año está de centenario, compositor veneciano, podríamos aplicarle lo que decía el musicólogo alemán Heinz Klaus Metzger a la obra de Vicente Gómez. Está marcada por el imperativo moral de progreso. Es un buscar, un avanzar, un crear y un deshacerse, que es muy difícil, lo decía Víctor Erice, ¿no? Muy difícil es borrar lo que uno ha creado para avanzar hacia nuevos terrenos. Pero bueno, gracias a eso tenemos una obra absolutamente viva y que nos sigue interpelando, como hoy lo vemos, y que sigue interpelando a nuevos creadores como el propio Joan. Así que muchas gracias, Vicente, y muchas gracias a todos vosotros. Moltes gràcies, José Vicent, per la presentació. Moltes gràcies a tots vostès i a l'organització que m'ha convidat a aquesta obra de Barcelona. La meva presència en la qual jo crec que no té altra raó de ser que haver tingut l'honor d'organitzar dues exposicions amb personatges, amb persones de la saga dels Gómez, l'any 2008, amb Vicent Gómez García, al Museu d'Història de València, en esta darrere. Tota la camarera. Sempre la dreta. Bueno, és això. L'any 2008, al Museu d'Història de València, en aquesta imatge. I l'any 2022, el seu fill, Josep Marí Gómez, a la sala d'exposicions de l'Ajuntament, una exposició titulada La Casa de la Ciutat i el Bon Govern. Bé, jo vaig conèixer a Vicente Gómez l'any 2008, precisament quan el seu fill em va proposar de fer una exposició al Museu d'Història de València dedicada a les seues obres, en principi a les obres que tenien una relació més clara amb la ciutat. Recordo molt bé com ell m'explicava la lectura urbana i quasi arqueològica dels seus treballs. El que vaig després, l'exposició va ser més ampla, perquè de fet hi havia obres figuratives, obres realistes, però també un bon seguit d'obres abstractes, on estava present també el cubisme, i també una sèrie d'obres, aquestes escultures i pintures matèriques, dels que ja s'han vist algunes de les quals es van veure aleshores el 2008 i ara estan a veure a la exposició del MIB. He de dir que en aquell moment em va agradar molt el recurs al plànol que feia això. I aquest homenatge, que pot ser un poc ingenu, però un homenatge al capdavall, a la ciutat de València, amb aquests plànols que hi havia, amb les epigrafies que feien record de l'època islàmica, de l'època gòtica, etc. I també m'encantava, m'encisava les seues vistes de València amb aquesta perfecció del dibuix, amb aquest cromatisme i aquest dinamisme, que he de dir que era un dinamisme que també animava la seva persona, perquè no parava. Ell, en el temps que estigueren muntant l'exposició, recorda venint al museu carregant les seues obres, vull posar aquesta, un dinamisme que transmetia una persona que venia aleshores ja de passada dels 80 anys. Va ser una exposició realment, per a mi, de les més significatives del Museu d'Història de València. Això era l'any 2008. Bé, 16 anys després, m'he convidat a parlar així, evidentment hem canviat molt, no s'ha pogut veure a les fotos. També he de dir que jo no soc crític d'art, per la qual
cosa jo sí que vaig parlar un poc de la ciutat, però em vaig limitar a fer senzillament algunes consideracions sobre la ciutat que ens presenta Vicente Gómez, i probablement una mica agosarades, però bé, jo vaig atrevir-me perquè m'han dit parla del que vull. Bé, com s'ha dit, el nostre autor va començar a pintar la ciutat de València sistemàticament, aproximadament a mitjans dels anys 70. Segurament, com ha dit Josep Marí, el nostre coordinador d'avui, Josep Vicent, molt influenciat per la lectura de l'obra de Sanchis Wagner. És evident que estava present en la seva mirada. Començar amb una mirada més figurativa, més realista, però a poc va anar evolucionant cap a més informalisme i cap a l'extracció, que segurament els companys de Taula Rodona em podrien explicar més. Però jo, en realitat, Vicente Gómez no pinta la ciutat de València. Vicente Gómez pinta i ho fa obsessivament el centre històric de València. I ho fa des d'una talaia privilegiada. El que és el Micalet. El Micalet és un mirador que havia sigut usat sistemàticament pels fotògrafs, especialment pensem des de Laurent a tots els fotògrafs del final del XIX i del XX, per a retratar la ciutat. I de fet, ell fa el mateix recurs perquè és el seu fill, Vicent Gómez Lozano, qui fotografia la ciutat. Si no m'engany mal, si estic enganyat d'algun nom, m'ho digueu. Però és el seu fill el que fotografia aquesta ciutat i a partir d'ella Vicent Gómez, pare, fa les seues llistes. Ben pensat, no hagués tingut sentit fer-ho d'una altra manera. Jo vaig pensar, i per què no se'n va anar, per exemple, a fer fotos als gratacels del moment, que a més eren molt recents, a la Finca de Ferro o a la Torre de València. Els dos són de l'any 62, aleshores era el punt més alt de la ciutat, més que el Micalet. Però no tenia sentit, perquè l'skyline no era el mateix cap a on havien de mirar des d'ahir. És que des d'ahir no es veia la ciutat. La ciutat realment, als anys 80, encara era de ronda cap endins. De ronda cap endins estava tot el comerç. De ronda cap endins estaven els teatres més significatius, els principals cinemes d'estrena. No hi havia més comerç que de ronda cap endins. Tot el món de centres comercials que han eixit per fora, per les afores posteriorment, aleshores no existia. Fixeu-vos, per exemple, quan en 1982 es crea aquest nou centre comercial a l'estació d'autobusos, significativament no li posen de nom Erosito o tal, li posen de nom Nuevo Centro, perquè tenen molt clar que és un nou centre. Vull dir, a partir d'ahir trenca la ciutat, però quan pintava Vicent Gómez, la ciutat de València era el centre històric, no hi havia una altra cosa. A més, sociològicament, per exemple, els locals, els garitos de moda, on anava la intel·lectualitat, on anava la progressia del moment, estaven principalment al centre històric, al Carme, i un poc més grums a Belliters, però Capsa 13, Lisboa, La Marxa, Cavallers de Neu, La Seu, personatges com Blanquita, per exemple, estaven ahí. No sé si sovintejava, em sembla que no. Encara tenia edat i pertanyia a la intel·lectualitat per sovintejar aquests espais, però em sembla que no ho feia. Penseu, el riu encara estava ple de camps de futbol, d'horts, de fortuna, i era l'espai per als jocs, que també ha tratat recentment Rafa La Volta en les primeres pàgines de la seva novel·la noruega. No era el riu Túria del Ricard Fill, encara. No hi havia un altre referent fora de les antigues muralles per a que interessara realment a Vicent Gómez. El seu interès
El seu interès era el centre històric perquè ahí estaven els edificis de referència. Això me comença a donar algunes pistes sobre el que després parlaré. Quan vaig a mal, m'ho dius. Però ahí estaven la catedral, les torres de quadres, els palaus, les esglésies medievals, el mercat central, el convent de Sant Domènec. I això és la València que interessa a Vicente Gómez. Curiosament, això arriba, si no m'enganya, fins a mitjans dels 80. I a partir d'ahir comencen uns altres diaranys que el condueixen cada vegada més cap al món de l'abstracció, el condueixen cap als cromatismes, cap als arabescos en alguns casos, i s'endinsa per els diaranys eixos. I torna, curiosament, a l'any 2003, amb una obra, jo estava parlant i ja m'he anat, amb una obra, no sé si està. Bueno, l'han vist ja tant que és igual, l'obra La València del tercer mil·lenni. Jo crec que és una obra fora temps. En realitat, València ja no tenia l'skyline de l'inici. En aquest moment, la ciutat de les arts i de les ciències ja era. En aquest moment, l'avinguda de Blas Ibáñez ja havia arribat a les vores de Serradella, ja estava amenaçant el Cabanyal. El port caminava o navegava cap a la Copa de l'Amèrica, hi havia una nova mobilitat. L'skyline havia canviat. D'alguna manera, perdoneu, però és una obra desfasada. Jo crec que és una obra d'encàrrec, però un poc desfasada, al meu entendre. Em queda un poc de temps? Una segona reflexió. Que m'ha sortit, jo coneixia l'obra des de l'any 2008, però m'ha sortit de dir, estos senyors diuen que parle d'algú, jo no sé què parlar. Una reflexió que és l'artista pinta una ciutat sense vianants, sense persones. Pràcticament no hi ha cap obra. Alguna hi ha, a la plaça de la Verge hi ha una obra que té persones, però no hi ha persones a la seva obra. Mireu, això a mi, mirant la mirada, em recorda les obres d'Antonio López, les vies de la Gran Via, les vistes de la Gran Via, però em recorden més les obres de Giorgio de Chirico, perquè me provoquen un poc d'inquietud. Jo me pregunto per què no hi ha persones. Crec que no hi ha al darrere aquesta vocació de misteri o de temporalitat que tenen les obres de Giorgio de Chirico o moltes de les obres surrealistes. Jo crec que ell continua anant per el mateix camí. Ell continua anant i a mi no m'interessa el bategar de la ciutat, a mi m'interessa la ciutat. Vull dir perquè hi ha un article que justament Michavila diu que Vicent Gómez arreplega el bategar de la ciutat, però jo crec que no. Jo crec que arreplega la ciutat, la gent està absenta en la seva obra. I això ens torna de nou a la idea de que hi ha una voluntat continuada en la seva obra de reflectir la ciutat, de fer-li un homenatge a la ciutat i a la ciutat com era. Ell en realitat se sent incòmode, en fa la sensació de quan la ciutat esdevé la ciutat mostra. Ja no és la ciutat i per això em fa la impressió que ella agafa altres diaranys i se dedica a altres coses. Igual m'estic enganyant, però jo em faig aquesta proposta. Si voleu, després em faré les consideracions. Gràcies. Moltes gràcies, Javier. Bé, me toca a mi, però no... A mi em passa un poc el mateix. Jo estic així un poc per moderar i per amistat en tots vosaltres, però no sóc especialista. Però sí que m'agradaria comentar algunes qüestions referides a algunes qüestions que han aparegut en les intervencions o fins i tot algun recordatori més lligat a l'obra de Manuel Sánchez Guarner, que després potser tindrem ocasió de que ens expliques un poc més aquesta trobada entre ton pare i l'obra de don Manuel. És interessant aquestes visions de la ciutat perquè en part se lliguen amb aquesta visió de llarg termini
de com València ha estat representat al llarg de la història. I si parlem de la representació de la ciutat de València al llarg de la història, en vistes, no en plànols i no en quadres, sinó en aquestes vistes urbanes, hauríem de parlar de Pingaerden en el segle XVI, unes vistes extraordinàries del pintor flamenc que arriba a València i també fa una visió en perspectiva de la ciutat, des de fora de la ciutat, això sí, no des de dins de la ciutat, sinó més aviat des de fora, també representant algunes altres parts de lo que era aquella ciutat, com el Grau de València, d'Albufera i altres qüestions. Pingaerde s'enllaça amb el temps, amb aquelles fotografies de Guesdon, efectivament, que també te donen aquesta visió exterior de la ciutat, aquesta visió, i després hauríem d'esmentar també, lògicament, els grans plànols de la ciutat de València, Mancelli, del segle XVI i, evidentment, del plano de Tosca de 1704, una de les joies cartogràfiques d'Europa, diria jo, que poques ciutats tenen i que potser no li fem el cas que hauríem de fer-li com a societat, perquè no totes les ciutats tenen un quadre de les dimensions i del detallisme, de l'amor també per la ciutat de València del pare Tosca, que no només era el capellà de les ratlletes, sinó que era un home amb una formació científica, filosòfica de primer nivell, que ha passat a la història per els seus plànols, per el seu plànol sobre la ciutat de València, però que en realitat tant persones com Mayans i com altres persones el van elogiar com una de les persones que van introduir el pensament cartesià a la societat valenciana d'aquells moments. Per tant, crec que val la pena enmarcar, fer aquests comentaris de llarga tirada per a situar aquestes vistes urbanes en una certa tradició de representació de la ciutat. La qüestió del Micalet és molt interessant, la qüestió d'elegir el Micalet per a fer des d'allí aquesta visió. El Micalet juga un paper en la ciutat de València que els que no som de la ciutat de València, sinó som del Cabanyal, ens ve una mica al marge, perquè les coses no són tan... Recorde perfectament la novel·la de Vicent Blasco Ibáñez, Flor de Mayo, en la que al final de la novel·la la pescatera, una de les protagonistes, amenaça des de la mar, amenaça la ciutat de València dirigint-se al Micalet. Y todavía dicen que el pescado es caro. Després d'una sèrie de situacions dramàtiques. El Micalet representa la ciutat de València per a bé i també el representa per a mal, com en la novel·la de Blasco, en la que el Micalet és un protagonista que mostra el pitjor de la ciutat, que mostra com la ciutat, respecte dels habitants dels barris mariners, no comprenia realment el seu paper. Bé, jo només voldria destacar el tercer, així s'ha parlat de Vicent, s'ha parlat de la ciutat, m'agradaria només posar en valor el tercer costat del triangle, que és don Manuel Sánchez Guarner. El títol de la nota de premsa que crec que ha fet el Movim és l'obsessió per València del pintor Vicent Gómez García. El mateix podíem dir de don Manuel. Don Manuel era un home obsessionat per la ciutat de València. Això és així. Era un home que va dur el seu treball i ho estem detectant ara per una raó que immediatament comentaré. L'obsessió per València de Sánchez Guarner és l'obsessió d'un home que va néixer en plena ciutat, en el cor de la ciutat. Manuel Sánchez Guarner naix en el carrer de l'Almoina, en la plaça de l'Almoina, en un edifici que avui ja no existeix, però la seva vida transcorreix en la plaça Cànoves de la ciutat de València. És un home que viu al costat, viu la ciutat en totes les seues dimensions. Un home que va formar part de l'exèrcit de la República i que per això després va estar exiliat a Mallorca durant molts anys. La seva família ens conta, el seu fill, com aquells llargs estius a Mallorca, en els que després torna a la ciutat de València, i jo crec que al tornar a la ciutat de València
i fer un camí difícil per a un home exiliat, per a un home represaliat, per a un home que havia estat oficial de l'artilleria de l'exèrcit de la República. Ell comença a retrobar-se amb la ciutat de València també amb la figura de Sanchis i Vera, del seu oncle que l'havia format, que l'havia conduït per tota Europa, que l'havia conduït i que l'havia introduït en el món cultural. Aquesta relació entre el canonge Sanchis i Vera i Manuel Sanchis Guarner és fonamental per entendre aquesta obsessió per València de don Manuel. Fins a arribar a una sèrie de projectes, alguns dels quals estan apareguent ara, són projectes inèdits, una geografia, un caminant pel País Valencià, un llibre inèdit que ara està apareguent als arxius, i la preparació llarga del llibre de Manuel Sanchis Guarner que comença a finals dels anys 60 i que és un llibre que ell al que dedica moltes hores. En 1972 se publica el llibre per el Cercle de Belles Arts, una edició en valencià en l'any 1972, la qual cosa ja tenia el seu mèrit, i una edició que s'exhaureix pràcticament a les poques setmanes. Després ve una edició posterior d'Albatros, una edició posterior de Gràfica Soler, que era més o menys el mateix en aquella època, i després les edicions que l'Ajuntament de València, ja amb Ricard Pérez Casado, publica sobre aquest llibre tan important, que ha jugat aquest paper tan important en la vida de ton pare. Publicat després en les obres completes per 3 i 4 sense il·lustracions, jo els puc anunciar que la Universitat de València està treballant en la reedició del Manuel Sanchis Guarner, que probablement apareixerà enguany, amb una edició corregida, augmentada i amb un aparell gràfic totalment renovat. Perquè aquesta és l'última de les coses que voldria comentar, que és l'obsessió per València de Sanchis Guarner a través de les imatges. Pensen vostès que don Manuel va mobilitzar prop de 600 imatges per al seu llibre, i ho sabem perquè hem tingut que treballar una a una per a buscar l'origen de la imatge, possiblement millorar-la si és en color, buscar l'original, etc., per a aquesta nova edició que estem preparant. 600 imatges en l'època en la que no n'hi havia internet, en la que localitzar un quadre, localitzar l'angle d'un mosaic o la porta d'un retaule era complicadíssim. I això s'ha parlat molt del llibre de Manuel Sanchis Guarner des del punt de vista de la seva informació i del paper cívic que juga en la configuració d'una memòria crítica i d'un esperit crític en la ciutat de València, però crec que s'ha parlat poc del capítol de les il·lustracions. I aquest capítol de les il·lustracions amb el peu de pàgina és un segon llibre. Un pot llegir-se el llibre, un pot llegir-se les il·lustracions, pot llegir el peu de pàgina i pot aprendre tantes coses sobre la ciutat de València. Jo crec que ton pare això ho faria, no sé, i m'agradaria en tot cas, i en aquesta última ronda que podríem fer ràpida entre tots nosaltres, i després, si vostès tenen alguna pregunta, també saber com va produir-se aquesta epifania, aquesta relació tan evident entre don Manuel Sanchis Guarner i tu. Josep, si vols. Sí, bueno, crec que no ho he dit mai realment en els llibres que s'han publicat, però en l'any 75 jo estava acabant d'estudiar en l'Honorat Penat valencià, per cert, el mateix valencià del qual ara abominen. Curiós. I, clar, havia estudiat i un company em va passar el llibre i em vaig quedar fascinat, dic això. Jo no ho sabia, total que vaig fer moltes fotocòpies, perquè el llibre que tinc és del 83, no era d'aquella època i estic parlant del 75, vaig fer moltes fotocòpies i, clar, com que jo sí que havia estudiat valencià, a mon pare li costava molt llegir valencià, evidentment. Doncs jo li explicava, li comentava i veiem les imatges i mira, això està molt bé, clar, sobretot el dels plans és una cosa que en seguida li va treure d'una forma directa. La València romana, la València ara, això és una cosa que el fascina. I a partir d'ahí van començar, com
ensenyat a fer una sèrie de dibuixos, ell va apassionar-se i a part d'això és quan va dir, bueno, a part d'aquesta part, diguem-ne, històrica, metodològica, anem a fer el pròpiament d'ell, que era fer pistes panoràmiques des del centre de València, efectivament. I és així com ell quedaven, parlaven, comentaven, jo me llegia, li comentava, veiem els dibuixos, havien fet, i així estiguérem des del 76 que va fer el 11 de març en totes les fotos, era 76, no, Santo? 76 fins al 81. És a dir, que durà 5 anys, que no està mal, estudiant de llibre, veient coses, i bueno, ell va quedar fascinat pel llibre, igual que jo, i no és para de seguir llegint, la veritat, perquè no s'esgota, la veritat és que no s'esgota. Molt bé, voleu comentar alguna coseta abans de deixar l'oportunitat que el Félix pugui fer? No, jo volguera incidir, un tema important és el que heu comentat ara, el musical, evidentment, i l'altre, que l'has tret tu també a col·lació, no? Per què no apareix vida humana en les seues obres? Perquè tampoc apareix en el període que jo he tratat d'il·lustrar. No apareix, o apareixen poblacions, apareixen marines, apareixen paisatges rurals, muntanyencs, però la figura humana no està. Jo tampoc és que... Però bueno, m'he assabentat i clar, comparant-ho en el període que jo bàsicament he tractat en el llibre, i això no sé si tu tindràs alguna explicació, perquè li passem ja la paraula a Javi. Realment crec que perquè no li interessa realment, i també posar les figures humanes és un poc problemàtic, molt fàcilment poden quedar com a porritos. I clar, ante el dubte de posar porritos i que no acaben de crear, i a part, com que el que li interessava era realment el paisatge, la grandiositat del paisatge, ja sigui natural o sigui arquitectònic, prescindia sempre de les persones. Sí que posava faroles, fanals, algun cotxe, però figures no posava pràcticament mai. De fet, tampoc va treballar molt la figura humana, excepte quan va estudiar no recordo bé. Van fer un procés en la... no sé el nom, és igual. Va estudiar, però bueno, la figura humana no li acabava de... Ell preferia els paisatges o inclús els bodegons. La veritat és que això ho fa intemporal, probablement, però també és cert que és un gran retratista. Vull dir que és curiós, no? Que sí que li interessa la figura humana. No, la figura humana com a tal. El cercle de lectors, el cercle de Belles Arts. Ahí feien cursos de dibuix i pintura natural i ell va escriure diversos anys, va fer de fet treballs, però no sembla que li acaba d'agradar o no li presta massa atenció, i de fet els seus paisatges és pràcticament impossible, molt difícil trobar figures. Jo voldria apuntar una altra cosa, i és que l'esforç que ha fet la família per posar en valor la figura de Vicente Gómez, Santo, Joan, Josep Marí, és enorme. Però jo crec que hi ha una cosa que queda oculta en tot aquest temps. És, i perdona que te diga la franquesa, és el paper teu en tota aquesta obra. Perquè, anem a veure, quan segueixes la trajectòria, tu estàs present des de almenys mitjans dels 70, primeries del 80, ets un pintor, un dibuixant excepcional, i la teua mà està en les obres. I anem a veure, així, a més això ho dius tu en algun article, tu dibuixaves, tu de vegades acabes el quadre o de vegades dibuixaves o de vegades completaves. Això no li lleva ni una mica de mèrit al treball de Vicent Gómez. No li lleva ni un, però crec que cal posar en valor el treball de Josep Marí al llarg de tot això, perquè jo te conec fa 16 anys i sé, això sí, del teu bategar, de la teva obsessió per la ciutat. No vas arribar a copsar aquesta obsessió en ton pare, no vaig tenir ocasió d'això, però la conec en tu.
i t'he sentit, he tingut reunions amb tu parlant del projecte de la Casa de la Ciutat i com sistemàticament volies recuperar la memòria d'edificis històrics que estaven allí. Aleshores, és que aquesta ciutat té un deute, un homenatge amb ton pare, però també el té amb tu. Perquè tots dos, no, és que tots dos expresseu la mateixa estima per la història i per el patrimoni de la ciutat. I això crec que és veritat. Això és evident, però diguem-ne que allà estava instrumentalment qui estava fent aquestes fotos. Però, a més, jo això no ho puc més que copsar per el resultat. Però per la mà del que veig, jo ho veia. Aleshores, jo crec que és una saga, al final és una saga artística perquè el seu net allà està seguint la continuïtat. Per tant, crec que a cadascú el que li pertoca. Mira, això me vindria bé, i això sí que vaig a parlar una miqueta d'un camp d'investigació que no és propi. Esteu jugant un paper una miqueta com els Masip en el segle XVI. Totalment, vull dir, en un altre context, en una altra circumstància, però com que estic usejant per aquest món des de fa temps, la veritat és que a vegades se confon el pare, el fill, i després el fill i el net. Vull dir, bé, però afortunadament estem parlant de nissagues, la dels Joanes o la dels Gómez, on realment el treball mancomunat ha donat a parir. D'alguna manera ha estat una obra excepcional que té que veure també el naixement d'una nova consciència per la ciutat a través de l'obra de Sánchez Gómez. Per tant, no sé si tindrà que afegir alguna cosa. Paco, ¿quieres comentar alguna cosa? Pensando en lo que estáis tratando, el tema de la presencia humana, me recuerda en la música la presencia de la voz, ¿no? Es decir, hay compositores que tienen mucha más querencia por utilizar la voz, que es como el elemento más humano de lo musical, ¿no? Y otros que prefieren utilizar pues, la orquesta, la pureza de la música de cámara, es decir, lo más abstracto. En ese sentido, yo creo que la obra de Vicente, contemplada en su conjunto, como aquí ya estamos repasando, es un anhelo, es una búsqueda de la abstracción constante, ese principio. Y quizás, leyéndolo así, la figura humana es la antítesis, ¿no?, de esa abstracción. Es la abstracción como proceso de pensamiento, pero como figura es aquello que quizás nos impediría más, sería el lastre mayor para alcanzar la abstracción. Yo hace 10 días, la semana pasada, estaba de una exposición de Marc Rothko en la Fundación Louis Vuitton y me pasé a volver a ver los nenúfares de Monet, a la Orangerie, y si uno se acerca a esos paisajes que presentan muchas similitudes con la obra de Vicente Gómez, si los nenúfares, las últimas ninfeas de Monet, hubiesen aparecido rostros de personas, hubiesen aparecido figuras humanas, esas abstracciones que se intuyen ya en las formas del movimiento de las superficies de los estanques de Giverny, si ahí hubiera humanos, el proceso de abstracción que nos conduce Monet, Cézanne, ese momento de corte en la pintura que supone el comienzo del siglo XX, posiblemente nos hubiese anclado. Es decir, la presencia humana, creo que a Vicente, leyéndolo como lo estamos leyendo ahora, creo que era entre comillas, un lastre para alcanzar ese camino de la abstracción. La figura humana nos interpela de tal forma que sería una pared contra la que chocaría esa búsqueda constante que se ve toda su vida de ir más allá de la figura como representación concreta, porque al fin y al cabo las grandes series de abstracción son figuras por todos los lados, es decir, hay figuras geométricas, pero se deslinda ya lo que es una representación como la que antes nos has mostrado, plenamente naturalista, costumbrista, la que muestra en su pintura pues en los años 50, 60 fundamentalmente. Entonces, leyéndolo así, es un poco una intuición que me surge ahora, ¿no? La figura humana, el rostro humano, el cuerpo humano hubiesen sido algo que nos hubiese interpelado de tal manera que hubiesen lastrado esa búsqueda constante de la abstracción que palpita en toda la obra de tu padre, y además se ve muy claro, como antes señalabas, en esa doble franja que un poco articula la mayor parte de sus creaciones pictóricas, ¿no? La parte inferior normalmente tiene una voluntad muy representativa, muy fotográfica incluso, como construye esa fotografía sus últimos trabajos,
pero sin embargo en la parte de arriba pues es como ese Monet de Giverny, ¿no? Ese lienzo, esa pluma, cuando pinta, cuando hace dibujo, ese pincel que se suelta y que eso no se produce lo que antes decía, ¿no? Contrapuntos, melodías cromáticas sobre un fondo, sobre un bajo continuo, podríamos decir, en términos musicales, y quizás venga un poco por ahí, porque es llamativo, efectivamente, y no creo que haya muchos pintores en el siglo XX en España que, observando todo su catálogo, no aparezca ni una sola persona, en 449 obras, porque no es un pintor como podría ser Edgar Varese o Anton Weber en la música, cuya producción cabe en 2-3 discos, es decir, que hablamos de la producción de tu padre, es realmente amplísima, y que no existe ni una sola figura humana es un caso, yo creo que digno de otro estudio. Molt bé, molt bé. Ara és el vostre torn. Si alguna persona de les que han vingut així vol intervindre, preguntar qualsevol cosa, comentar algunes qüestions, doncs tenen el exercici. Don Rafael segur que sí. Però no sé si alguna persona abans. I si no, Rafa. Bueno, moltíssimes gràcies en nom del museu a tota la gent que ha vingut. Crec que efectivament pagava la pena trobar-vos i trobar-nos. Crec que és un deute moral. Crec que Vicent García el que feia era apropiar-se del capital simbòlic de València, però d'un capital simbòlic que és el nostre i no és exactament el de les generacions que venen ni el dels que ens visiten. És molt interessant, un taxista l'altre dia va dir: de totes maneres, el que la gent busca, en els centres ho passen molt bé, venen els grans transatlàntics, bueno, el que siguin estos, els creuers, venen a comprar coses, els deixen, els arrepleguen, però estan seduïts no per el nostre centre, que visiten i col·lapsen fins al punt de destruir l'ecosistema del mercat central, estan obsessionats per la ciutat de les arts i les ciències, que és realment la gran imatge que s'enduen en la retina. A pesar de que l'anterior govern municipal va fer una reapropiació del capital simbòlic del centre històric amb la peatonalització de les places, però això jo crec que no ho hem de mirar com ho estem mirant ací, perquè tots plegats som partíceps d'aquesta espècie d'obsessió, de batec sentimental per una ciutat que hem descobert patrimonialment molt rica, espectacular, a pesar d'haver sigut massacrada per guerres i per conspiracions corruptes, etc. Encara en la maqueta la gent se reconeix, a pesar de que la maqueta està tota farcida de fotografies on posa desaparegut, desaparegut, desaparegut. A pesar d'això, aquesta maqueta encara la gent li emociona. Però aquest capital és d'una generació. Sanchis Guarner era d'aquesta generació i en les fotos que se fan des del Micalet, jo crec que Vicent García troba la València eterna, la intemporal. Era la que ell veia, però era realment la que ens fa emocionar. Jo soc menys separatista que José Vicent en el tema del Cabanyal. Jo soc un separatista encobert cabanyalero, però, diguem, he acceptat l'estatut d'autonomia que m'ha oferit la ciutat de València. I jo assumia la ciutat de València com algo mític. Mon pare, de fet, me deia, vamos a València. Perquè jo continuo utilitzant l'expressió, perquè tot allò que fora passar el riu era l'univers que no era en realitat nostre, no era nostre. Nosaltres vivíem allí, en aquelles coses que se diuen poblados marítimos, i així estava el capital, no el de Marx, el simbòlic, històric, artístic, etc. Però tot això és una foto fixa que ha passat. Perquè, com aquest taxista és conscient, els que venen de fora no interioritzen estos mites nostres i les noves generacions, a pesar d'aquest intent de peatonalització, però això serveix més als interessos d'esta València àulico-turística, la gran dorsal que va de l'estació del nord a les Torres de Serrans,
on els comerços de tota la vida se n'han anat, on tot és... Hi ha una cosa que es diu iogurt o iogurt. Jo dic, però si així n'hi havia una botiga de roba. Tot això és la pèrdua d'un comerç tradicional, la gent s'ha fet major, els lloguers han pujat, i aquests comerços satisfan unes necessitats d'unes persones que estan unes poques hores i han de trobar de tot, des d'un gelat a un souvenir, etc. I en realitat, probablement, la ciutat de Sánchez i la ciutat de Vicent García, que en essència són la mateixa, perquè és la mateixa que heretàrem els que vàrem llegir això quan ho publicà Pérez Casado, en aquests temps joiosos de la il·lusió col·lectiva, això no està. Aigua en cistella, això ha desaparegut. La proposta del Movim, que no deixa de ser tot museu que reprograma algú que ha estat programat en altres museus, fa un homenatge també als altres museus, és a dir, cadascú va donar la visió en el seu moment. Venia molt bé el fet que Josep Vicent haguera coordinat, haguera comissariat una exposició a la Universitat de València sobre el cinquantenari de la ciutat de València de Sánchez Guarner, i realment estem homenatjant-los i a la vista de la mitjana d'edat auto-homenatjant-nos. Esta és una cerimònia interna, en realitat. I és un clam per una València que s'ha perdut, en bona part. En bona part s'ha perdut perquè ha desaparegut físicament i en bona part s'ha perdut perquè les noves generacions no la tenen ahí gravada. No hi ha aquest misteri d'obrir un llibre que de sobte t'explicava coses que ningú en l'ensenyança mitjana ni en el COU. En el COU s'estudiava història de l'art i no sé si passa sense que ninguna imatge de la ciutat de València estiguera present a l'hora en què t'estaven dient els estils. Jo vaig descobrir que la catedral de València era ideal per a fer un curs d'història europea d'art des del romànic al neoclassicisme o al barroc classicista, però ho vaig descobrir per Sánchez Guarner. No perquè en l'institut ningú s'ho plantejara, no perquè el COU ens obrira els ulls sobre aquest patrimoni. Així que alegrem-nos que hem disfrutat una València xic i per a nosaltres. Això està molt bé. Molt bé, se pot aplaudir. Un museu diferent. Molt bé, doncs arribats a aquest punt, agrair la presència, agrair al Movim, agrair la presència de tots vosaltres que heu vingut a parlar d'aquest tema, també agrair la presència de tot el públic i gaudir de l'exposició que encara estarà oberta. Molt bé, moltes gràcies.